Γεια σας, παιδιά, τι κάνετε? Parlem de la meva estimada Grècia avui, que hauria de repensar una miqueta la seva preselecció i donar-li un parell de voltes. De seguida us explicaré el per què. Però alerta, no em malinterpreteu, perquè la selecció de música grega que us porto avui és magnífica. I és que en aquest Sing for Greece d'enguany hi havia autèntiques perles. I va guanyar qui havia de guanyar. Kalimera Seolus! Benvingudes i benvinguts a un nou episodi d'Albavisió, el podcast Eurovisiu en català que no sabies que necessitaves. Soc l'Alba Puello i soc Eurofan. Esteu preparats per viure, i no només per veure, els millors festivals de música europeus de l'any? Pame! Ja sabeu que tinc certa debilitat per Grècia i cada any espero amb candeletes la preselecció grega per tenir una dosi extra de música i cultura hel·lènica. I la vaig tenir. Perquè el Sing for Greece va ser una preselecció prou xula i distreta. He començat dient que com a festival de música caldria repensar-lo bastant i no me'n desdic. Enguany, el Sing for Greece estava composat d'un total de, alerta, 28 cançons. 28! És que es van passar 3 pobles. Es van passar 3 illes gregues més aviat. 28 cançons! No tots els països poden tenir una preselecció de 28 cançons i que totes siguin bones. És que us diria, de fet, que no n'hi ha cap de país que pugui fer-ho, això. Les preseleccions de 24 o 28 cançons haurien de començar a estar prohibides, No cal, estimats i estimades, no cal tenir-ne tantes. Per què no en feu una selecció més curada i més petita, que porti només qualitat i no se centri en la quantitat? Amb això que us comento, ja podeu anticipar una miqueta el funcionament del Sing for Greece. Un total de 28 cançons, 2 semifinals de 14 cançons cadascuna, de les quals en passaven 7 a la final, les 7 més votades, i el tercer dia, per tant, es fa una final de 14 cançons. Les votacions de la final es dividien en un 50% de vot del públic, un 25% de vot del jurat grec i un 25% de jurat internacional. Si bé és cert que alguna cançó que m'agradava es va acabar quedant a semis, considero que les 7 primeres classificades eren les 7 millors cançons d'aquesta preselecció grega. Més o menys. I el que està clar és que n'hi havia per a tots els gustos. Em ve de gust parlar-vos d'aquestes 7 primeres classificades, per tant, això és el que faré, per ordre de classificació de la 7a a la primera. En 7è lloc va quedar-hi una de les cançons més ben cantades de tot el Sing for Greece, un tema que em va enamorar en directe. Es tracta de Stylianos amb la balada You and I. Us asseguro que la considero una de les millors balades de tota la temporada. Malgrat una estètica molt passada de moda per part de Stylianos, la veu d'aquest home és hipnòtica i la passió que transmetia cantant el seu tema era absolutament indiscutible. La veritat és que fins i tot em sorprèn que tan sols quedés 7è. Qui més punts li va donar va ser el jurat grec, que li va donar la tercera puntuació més alta de totes. En 6è lloc hi va quedar Delta amb la cançó Mad About It. El cert és que és una cançó a qui no li vaig donar massa importància, però que amb el directe guanyava. Ara bé, era un estil tan Britpop dels 90, no? Pop britànic dels 90, que no hi havia cap rastre en aquella cançó que fos de Grècia. A qui us agradi el pop britànic, us agradarà aquesta cançó. En 5è lloc hi va quedar el cantant Zaf amb el tema Astio, que vol dir broma o acudit en grec. La veritat és que tant la veu del cantant com la seva estètica m'encantaven des de l'inici, La cançó, però, era el problema. Era una miqueta massa plana per poder destacar més enllà de la 5a posició. Penso que aquest noi pot tenir més oportunitats en el futur si troba el punt en la bona cançó.
El quart lloc va ser per Evangelia, la meva cantant més escoltada del 2025 segons el meu Wrapped de Spotify. Aquest any portava el tema Parea, que vol dir colla. La cançó és particular. Evidentment, estava molt i molt ben cantada i, malgrat ser particular, a mi m'agrada molt aquesta cançó. Té uns quants canvis de ritme, té molta identitat grega, té moments festius. Això no obstant, l'actuació em va quedar un pèl plana, una mica descafeinada, diria. I això sumat al fet que no és ni de bon tros la millor cançó d'Evangelia, ja li augurava jo que no s'enduria la victòria aquest any tampoc. Tant de bo ho torni a intentar un altre any amb una bona cançó. La tercera posició va ser per Marceau amb la cançó Hanome, que vol dir perdre's. I aquest tema va ser una de les sorpreses més agradables de la preselecció. Ella va cantar molt bé, la cançó és ben grega, però ben moderna també. Francament és un tema fresc, radiable, que s'enganxa, que estava molt ben executat i que podia ben bé haver guanyat la preselecció. Marceau va quedar-se tan sols a un punt de diferència del segon classificat. Good Job Nikki amb el seu Dark Side of the Moon. Va ser el públic qui el va deixar en segona posició perquè va ser la segona opció més votada. A la versió d'estudi la cançó em va agradar moltíssim. Gens de caràcter grec tampoc, però una bona cançó. L'actuació, en canvi, em va deixar una mica desencantada perquè vocalment és que ell va estar molt lluny d'estar impecable, molt lluny. Però en ser tot un personatge, el cantant, va aconseguir acaparar un gran percentatge de vots. Els que va tenir Good Job Nikki, però, de vots, van ser menys de la meitat dels que va tenir el guanyador indiscutible de la nit. Guanyador del públic amb moltíssima diferència i guanyador dels dos jurats. Es tracta del cantant Aquiles amb el seu tema Ferto. Quin tamàs és aquest, Molta gent el cataloga dins de la categoria de Joe Country, és a dir, com cançó una mica de broma, com ho podia ser Europapa o Espresso Macchiato. Jo no l'ubico ben en la mateixa línia, sí que hi podríem trobar semblances, perquè és cert que és una cançó totalment desenfadada, no? Que connecta amb l'estètica dels videojocs, que te la podries prendre en broma. Però a diferència d'Espresso Macchiato, que no volia dir absolutament res, Ferto té un missatge. Quin és aquest missatge? Doncs la cançó és una crítica al consumisme desenfrenat de la nostra societat. Ferto-m'ho, que és el que repeteix la cançó tota l'estona, vol dir porta-m'ho. I la cançó llista tot de productes de luxe i diu porta-m'ho, porta-m'ho tot, porta'm un iot, porta'm un rellotge de luxe, porta'm roba de disseny. Ve a dir que com més coses tenim, més coses volem. Malgrat que la cançó ja despuntava des de l'inici, després de veure'n l'actuació a la primera semifinal, vaig tenir claríssim que era ell qui s'enduria la victòria. Però claríssim, Aquiles ho és tot en aquesta actuació. Aquest noi de 27 anys es menja les càmeres i es menja l'escenari i ens deixa bocabadats a nosaltres. Arriba trepitjant fortíssim, amb un concepte escènic que està molt treballat. Com us deia, té connexions amb el món dels videojocs, no? Si mireu el videoclip encara ho tindreu més clar i us ho recomano. Us recomano que ho feu perquè enguany Grècia s'hi està deixant un bon feix en la promoció del seu guanyador de la preselecció, I el videoclip ho demostra. És molt evident que Aquiles és un artista també amb moltíssima personalitat. Alhora que és dolç, supertransparent i sempre parla de com aquesta oportunitat que està vivint la vol utilitzar per ajudar la seva mare, de qui n'està molt. En fi, que és el millor que li podia passar al Sing for Greece, que un artista com Aquiles, amb un tema tan viral, s'endugués la victòria del certamen grec. I com me n'alegro jo per ell, per Aquiles, perquè la victòria va ser merescudíssima. Ben aviat us portaré notícies del Melodi Grand Prix de Noruega, de l'UMCO de Finlàndia, del Sanremo d'Itàlia i de moltes més preseleccions europees que no ens deixen indiferents. Així que, fins ben aviat!